nit a tothom. Gràcies per venir i intentaré ser breu perquè hi ha una setmaneta carregada d'actes polítics i no em voldria fer pesat tampoc. Bé, el primer tema que tocarem, o la primera àrea, és turisme, esports i comerç, que crec que és una àrea prou important per parlar-ne un llarg rato, però ja ho he dit, intentaré ser breu. Com tots sabeu, el turisme és un dels grans eixos econòmics de la comarca i també del nostre municipi, i aquest motor econòmic està molt present en la societat pallaresa. I durant molts anys ha anat evolucionant segons la demanda de turisme que hem anat tenint. Però pensem que en els últims anys aquesta evolució s'ha estancat i creiem que hem identificat alguns dels motius. N'hi ha alguns que no tenen res a veure amb la zona, com poden ser que hi ha molts altres destins turístics. Potser fa 20 anys o 25 o 30 no n'hi havia tants i en els últims anys ha anat incrementant aquests destins. Bé, això realment està fora del nostre abast. Però els que sí que són del nostre abast serien, per exemple, el que no hi ha cap projecte definit ni cap direcció a seguir, o que hi ha poca unitat entre empreses del mateix municipi, o que no hi ha comunicació entre el sector turístic i l'Ajuntament, o cap proposta ferma entre l'Ajuntament i les empreses, i a vegades es realitzen accions que no tenen gaire continuïtat, és a dir, accions que duren pocs dies o que entre elles no tenen cap relació. Bé, des de FEM Municipi què proposem? En primer lloc, cal crear un eix de comunicació entre empreses turístiques, i quan dic empreses turístiques em refereixo a hotels, restaurants, empreses de turisme actiu, comerços, clubs esportius, en definitiva, tot allò que tingui relació amb el turisme. I a partir d'aquí, fer reunions periòdiques conjuntes o sectoritzades i el promoure aquesta entesa ha de ser l'Ajuntament. En aquestes taules s'ha de debatre tot el referent a turisme per poder redactar un projecte i portar-lo a terme. Un projecte de futur i no a 4 anys vista, sinó a 10, 12, 15 o als anys que ens proposem. Coses que cal definir, per exemple. Iniciar un diàleg amb les diferents empreses relacionades amb el turisme. Definir aspectes bàsics i generals sobre quin turisme tenim i quin turisme volem. O, per exemple, iniciar un projecte per a un tipus de turisme en concret, com és ara el turisme familiar o un turisme que creiem que hem d'apostar fort per aquest turisme. Definir una temporització d'aquest projecte, el que deia abans. No val a 4 anys, hem de pensar molt més enllà. Després cal definir les accions i opcions que tenim o que volem portar a terme. Definir un pressupost. Generar les estratègies de venda. Com ho hem de vendre això? Hem de vendre municipi, hem de vendre Pallars, hem de vendre comarca, hem de vendre Pirineu. Potser el més lògic seria comarca i Pirineu. Oferir formació per guies, empresaris, hotelers i restauradors. Definir quin nivell de qualitat volem oferir en els diferents tipus de producte que oferim. I per quins mercats hem d'apostar. Si hem d'apostar pel mercat internacional, pel mercat nacional, de quina manera, amb quina intensitat, tot això s'ha de definir. I sobretot, creiem que hem d'interrelacionar l'esport i el turisme. Aquí, en aquesta comarca, creiem que ha d'anar de la mà. Bé, accions concretes que proposem. En primer lloc, que l'Ajuntament tingui cura de totes les empreses del municipi. Apostar per un turisme familiar, ja ho he dit abans. Promoció d'un segell de qualitat municipal o comarcal. Actes conjunts de totes les empreses del municipi. Promoció a diversos mitjans de comunicació dels nostres rius, barrancs, parc natural, parc nacional. Bé, promoció a nivell turística de tots aquests espais. Creació de vídeos promocionals de qualitat. Promoció de curses, raids d'aventura, etc. I és important explotar tots els recursos i infraestructures que tenim al municipi. Per posar un exemple, tenim la presó museu aquí a la plaça Sant Eloi i realment em sap greu dir, però no veig que li traguem un gran rendiment a aquest projecte. I una cosa molt important, ens hem de creure
que aquests productes funcionen i que els podem tirar endavant. Si funcionen a altres llocs similars a aquest, doncs aquí han de funcionar també. A nivell d'esports i instal·lacions esportives, cal donar recolzament directe a totes les associacions esportives que generin iniciatives populars, competicions, trobades, tot tipus d'esdeveniments esportius. Som destinació turística esportiva, això és un segell que ja ens han atorgat i això ho hem de fer valer. Tenim clubs com són l'Associació Esportiva Pallars o el Caiac Sort que generen competicions i promocionen l'esport base. Tenim el Club de Bàsquet de Sort que ve de guanyar una lliga i el que no podem permetre és que per falta de suport institucional no puguin accedir a jugar l'any que ve en una categoria superior que s'han guanyat a pols. Tenim el Club Ciclista de Sort, tenim els escacs, tenim els slots. Hem de promocionar totes aquestes associacions. També creiem important confeccionar un calendari anual que reflexi tots els actes, festes, fires, esdeveniments, etc. Tot el que es fa al nostre municipi. Bàsicament perquè el municipi ho tingui present. I aquesta planificació també ens servirà, que aquí passa habitualment, que ens solapen activitats. Cal millorar les infraestructures esportives utilitzades i crear-ne de noves, com per exemple una zona d'skate pel jovent que participa, que practica aquest esport. Crear serveis i vestidors pel camp de regates de l'Aigüerola, així com el manteniment de la zona d'aigües. Cal cuidar la zona poliesportiva, aquest pavelló, no podem deixar que se'ns faci vell. Fa rato que vaig sentint aquí una gotera que va caient i això estaria bé d'anar-ho arreglant. Cal tirar endavant la segona fase de l'escola de piragüisme, dotada amb una subvenció de 300.000 euros, atorgada per la Secretaria General de l'Esport i publicada al Pla d'Infraestructures Esportives de Catalunya, i que no s'ha sol·licitat o potser s'ha perdut perquè ja ha passat el període. I aquestes coses són les que no podem deixar perdre. A nivell de comerç, és important també donar estratègies als comerciants per treballar en comú i poder potenciar els petits negocis i comerços. Cal vetllar per l'eix comercial del poble de Sort i que tingui l'espai i la promoció que es mereix. I per últim, potser caldria buscar una millor ubicació del mercat. I aquesta ubicació és important buscar-la amb un consens entre comerciants de la zona, els restauradors de la zona i els paradistes del mercat. O sigui, ho hem de modificar perquè tots en sortim beneficiats. Amb això concloc la part de turisme, esports i comerç i passo a un altre apartat que són pobles del municipi. Bé, si volem realment que els nuclis agregats al nostre municipi no es despoblin, cal incentivar que la gent hi vagi a viure i, si pot ser, gent jove i amb canalla. I per això cal que donem més serveis i més facilitats als pobles. Per això proposem, per exemple, crear una regidoria de pobles perquè els pobles tinguin un referent a l'Ajuntament, un regidor al qual puguin dirigir totes les seves queixes o les seves propostes o les seves consultes. Impulsar una ruta turística per donar sentit al Batlliu i als pobles de la Vall d'Àssua. Es poden fer 1.000 invents entre el Batlliu i la Vall d'Àssua. Poden sortir rutes arquitectòniques, rutes gastronòmiques, rutes de natura, de tradició, d'història, ramaderes. Hi ha infinitat de coses a fer. Millorar les infraestructures dels pobles com són els cementiris, els carrers, els aparcaments, les fonts, les places, carreteres, esglésies, enllumenat i etc. Podria anar seguint. Netejar i arranjar la zona forestal al voltant dels pobles. Cal que els nuclis estiguin protegits en cas d'incendi i cal delimitar un perímetre. Dotar d'hidrants els pobles que no en tenen. Donar a conèixer totes les iniciatives i els actes que es fan al municipi a la gent del poble o dels pobles, mitjançant els taulells d'anuncis, que ja n'hi ha, però potser s'haurien d'anar actualitzant de tant en tant. Trobem important també que la brigada de l'Ajuntament de Sort, no cal que hi pugi cada dia, però de tant en tant estaria bé que pugés als nuclis agregats i procurés una mica pel seu manteniment. Bé, en aquest punt també finalitzo el tema dels pobles i ara vaig a sanitat i benestar social.
Bé, des de Fem Municipi directament apostem per una sanitat pública i de qualitat. Cal fer propostes que donin més serveis a les zones rurals més desfavorides sanitàriament. Bàsicament, el que diem és no al consorci sanitari. Impulsarem un programa d'aprofitament per la sala de radiografies del Cap de Sort. Tenim una sala que és relativament nova i el que no pot ser és que només la fem servir un dia o un matí a la setmana. Necessitem demanda de més especialistes al CAP, no que cada vegada en marxin més. Cal cardioprotegir el municipi amb l'ubicació de desfibriladors a punts estratègics o a punts on hi ha gran afluència de públic. Promoure que la gent dels pobles tingui més facilitats per desplaçar-se a gaudir de les activitats que es fan al casal de gent gran. Treballar en programes d'obesitat infantil, seguiment de la gent que viu sola o amb mancances. Trobar un lloc on ubicar una helisuperfície. Això sembla molt estratosfèric, però realment aquí depenem molt de l'helicòpter per fer trasllats sanitaris d'urgències. I és important disposar d'una helisuperfície d'aquest tipus perquè els trasllats puguin ser més eficaços i més ràpids. En quant a salut mental, ara mateix no disposem de cap solució per a persones amb malalties mentals i en buscarem una treballant conjuntament amb les associacions implicades en el tema. Bé, amb aquest punt conclouria la meva intervenció i ara deixo pas al Jordi Gasia, que és el quart de la llista.